Vull dir que jo tinc un DNI, el meu nom i el duc a sobre perquè m'hi han obligat. No vaig pas llevar-me un dia i vaig anar a fer cua a comissaria per poder tenir el carnet d'espanyol. Si hagués pogut triar, a fe que no el tindria. Però el tinc com a conseqüència de l'ocupació armada de Catalunya. Exagero? Què passaria si la policia em demanés el DNI i no el dugués? Em farien anar a comissaria per identificar-me. Podria triar? No, m'obligarien per força. Què passaria si per evitar que se m'enduguessin utilitzés la mateixa força que ells utilitzarien per endur-me'n? Traurien una arma de foc. Què passaria si jo tragués una arma de foc del mateix model que ells? Em fotrien un tret sense dubtar. No exagero, hi ha un paper a la meva butxaca que diu que sóc espanyol a causa de la força de les armes, sota coacció violenta. Els espanyols volen que sigui espanyol, i com que no se'n poden sortir, pretenen, si més no, que ho sembli, per frenar la desbandada. Però creieu-me, la desbandada ha començat. Anem per bon camí. Aquesta batalla no la podran guanyar mai. I hi ha un tercer motiu i una tercera prova que aporto. Ho tenim millor que no pas ells. Qualsevol anàlisi que fem del camí que ens queda per recórrer fins a arribar a la independència, per optimista que sigui, conclourà que ens queda bon tros de pujada ple de trampes, entrebancs i invitacions a la comoditat i a la renúncia. Això és així, i ni tan sols les meves dosis manifestes d'optimisme poden pretendre amagar-ho, si volem ser coherents, i que l'optimisme no es mudi en fantasia. Ara bé, també és cert que la nostra lluita va en contra d'una altra lluita, la que lluita per la defensa d'Espanya com a nació, per evitar-me el desmembrament. I si bé és cert que ens queda molt camí, també ho és que els nostres avenços, per minsos que siguin, van automàticament en contra dels de la defensa d'Espanya. I això vol dir que la direcció dels esdeveniments van, sens dubte, en favor nostre. Quina mandra em fotria participar en una lluita com la seva, una lluita que va en retrocés, ara més ràpid, adés més lent. Quina mandra em fotria de